Lídia Oliver és una dona conseqüència de totes les experiències viscudes, tant positives com negatives. Si possiblement hi ha un fet que la va marcar de ben menuda, és la mort del seu pare, però té una part positiva tot això, que és el coratge que va tenir sa mare per tirar endavant. De ben menuda ja va tindre clar que el dibuix era la manera de reflectir i expressar-se. Me tenia ben clar que volia estudiar Belles Arts, però quan va acabar va veure que el món de l'art era molt complex i sa mare sempre li havia dit que ella havia de ser independent econòmicament i possiblement per aquest fet va triar compaginar la seva vida artística en la seva tasca docent. Sensible, constant, lluitadora, reflexiva i independent. Vaig començar utilitzant acrílic, plom vagina, transferències electrogràfiques, utilitzava el gran format amb el dibuix. He aconseguit que quan veig el resultat, vull dir, soc jo en aquestes peces. El grafit i el dibuix en concret és l'esquelet de les arts plàstiques i jo he volgut que el dibuix estiga en primera línia, que no siga estructura, sinó que estiga en primera línia com a dibuix contemporani. La calidesa que té el grafit, vull dir, penso que està molt d'acord amb les temàtiques que jo vull representar en les meues obres, val? I també el fet de dibuixar té un caire intimista, val? de recolliment. La qüestió de gènere no ha sigut l'eix fonamental en la meva obra. Això sí, és un tema latent en algunes sèries, en la sèrie d'Armadures, Cavallers i Ferides, una sèrie que he fet últimament, que és Los príncipes azules destriñen i les princeses quieren escapar, vull dir, parla sobre els estereotips de gènere, pel simple fet de ser dones i d'haver viscut situacions quotidianes en les quals pues has tingut que reivindicar-te i queden plasmades en l'obra. Si penso en un artista que m'ha influenciat bastant ha sigut Louis Bourgeois, que analitzava els teus traumes infantils en les seues instal·lacions i dibuixos. També hi ha un altre artista, Carmen Calvo, que seria a nivell de territori valencià. Seria Clàudia, val? De Vilafamés. M'agrada molt la minuciositat de les seues textures. Té una delicadesa increïble. El seu caràcter sensible, delicat i reflexiu. Doncs pel que fa a la poesia visual que hi apareix en les meues obres, els referents són masculins. Sempre m'ha interessat molt la fotografia de Chema Madoz, la manera en què fusiona els objectes quotidians i també d'una altra manera, però la poesia visual de Brosso. Sí que considere que projectes en els quals se visibilitzen les dones artistes són necessaris i obligatoris, perquè durant molt de temps les dones han estat excloses de la història de l'art. I és una qüestió de justícia poètica que aquestes dones, val, siguin visibilitzades.